Bé, tinc aquesta aquarel·la d'un parer que de feia temps que la tenia, l'havia dibuixada des del natural del jardí de casa d'uns amics. És un parer on les peres estan començant a sortir. I això és una cosa que habitualment he fet, en lloc de treballar tot el color amb aquestes aquarel·les grans directament al natural, faig el dibuix i després aquí al taller vaig combinant la manera d'explicar que les coses quedin ben explicades. Quan s'està fora, aquest tamany d'aquarel·la és molt complicat de fer. I aquí ara estic preparant una base de verd, a base del verd de Hawkers, matitzat amb un color de Kirakinokia daurada, que ve a ser entre un groc i un ocre transparent i molt brillant. La base sempre té que ser una base molt suau que després anirà pujant. Procurant que alterar una miqueta cada color de fulla perquè vagi variant. Aquí el gra del paper m'ajuda per deixar certes que tinguin vibració, sense acabar de cobrir el paper, que mica en mica després ja es anirà cobrint. Canviant de pinzell amb una mica de gris de paine, per fer les separacions entre les fulles. Bé, ara ja es veu com això es va orientant i entrem una mica amb el que per mi és molt important, que és anar agafant el ritme. I el ritme és com es coordina, diguem-ne, l'escalfor del cervell amb la punta de l'instrument que fem servir, en aquest cas un pinzell.